Hola, com esteu? Soc la mestra i anem a aprendre valencià. Avui farem un altre dictat de nivell de 5è i 6è de primària. Com l'altre dia, el dictaré i després l'escriuré a la pissarra. Anem a dictar. Després de baixar dues plantes, vam córrer pel passadís per poder trobar Ferran. Per un instant vam pensar que el podríem trobar, però no va ser així. No obstant això, vam decidir anar a casa. Bé, ara l'anem a escriure a la pissarra. Bé, ja tenim així el dictat. Anem a veure com ha quedat. Després, paraula aguda acabat en es, l'accentuem. De baixar dues plantes, coma, vam córrer, córrer és plana que no acaba en as, es, is, os, us, en in, per tant la podem accentuar, pel passadís aguda que acaba en is, l'accentuem. Per poder trobar Ferran. Atenció, Ferran és aguda, però acaba en an i només s'accentuen les que acaben en el i en in. Per un instant vam pensar que el podríem és plana que no acaba en as, es, is, os, us, en in o no vocal, per tant l'accentuem trobar, però, accent obert en la o, però, no va ser així. Aguda acabada en vocal l'accentuem. No obstant això, obert l'accent, vam decidir anar a casa. Bé, espero que l'hagueu fet bé. Gràcies.